Molt bé, bona tarda a tothom. Quasi bé al mig de Setmana Santa, una sessió excepcional. Tenim el plaer de tenir entre nosaltres a la Laura Llevadot. És la tercera vegada que ve a l'aula, per tant és una assídua ja. Ens ha fet dues conferències, una sobre Spinoza, l'altra sobre Kafka, excepcionals. I cal dir també, perquè bueno, aquestes qüestions sembla que tenen importància ara, i jo crec que la tenen, i és que les gravacions que fem i que pengem a YouTube, ella és una de les primeres del rànquing de visites en aquestes conferències. En fi, el currículum de la Laura és molt extens. Llegiré el que hi ha en un dels seus llibres, dels seus darrers llibres, sobre Derrida. Ella és especialista en Derrida, però s'interessa també per Rancière. Té una tesi sobre Kierkegaard, en fi, extensa pensadora en aquest sentit. Com diu aquí, Laura Llevadot és professora de filosofia contemporània a la Universitat de Barcelona i coordinadora del màster en pensament contemporani i tradició clàssica de la Universitat de Barcelona també. Va ser la impulsora del Festival de Filosofia Barcelona Pensa, que no sé si això s'hauria de posar entre interrogants, no? Barcelona Pensa. Ha estat investigadora a la Universitat de Copenhagen, a la Hardware and Edna Hong Kierkegaard Library de Minnesota, als Estats Units, a la Universitat de París 8. És també investigadora associada del Laboratori d'Études et de Recherche de les Logiques Contemporaines de la Filosofia Universitaire a la Universitat de París 8. I entre les seves publicacions hi destaquen, a més de diversos articles especialitzats sobre Kierkegaard, Deleuze i Derrida, els títols són Kierkegaard through Derrida, Towards a Post-Metaphysical Ethics, La philosophie seconde de Kierkegaard, filosofia postmaterialista, 20 anys de filosofia francesa contemporània, Interpretando Antígona, Barcelon pense, pense-t-elle en français, La lisibilité de la philosophie française contemporaine, etc. I avui ens parlarà sobre Deleuze, l'art després de... o l'estètica després de l'art, no? Que és un títol que a mi em ressona amb un títol d'un llibre d'un crític nord-americà, Danto, que parlava de l'art després de l'art. Penso que és una... que en les dues ocasions es traça una certa frontera als anys 60 sobre transformacions de l'art, que serien també transformacions de l'avantguàrdia, en cert sentit, no? Vull dir que hi ha com una mena d'esgotament de l'avantguàrdia i sorgeixen altres coses, i entre elles sorgeix el pensament de Deleuze també, que es planteja si el pensament de Deleuze ignora l'art contemporani o potser és que l'art s'ha transformat en una altra cosa i que per tant s'amolla més el pensament de Deleuze. I la interrogant seria això, si és que Deleuze és incapaç de pensar-ho o està pensant en una altra cosa, que potser és el mateix que li passa amb el cinema, perquè dona la impressió, segons com, de que quan Deleuze pensa el cinema, en certa manera, retrocedeix una mica respecte als plantejaments que s'havia fet amb Guattari, amb els dos llibres transcendentals de l'Antiedip i el Mil Mesetes, on el pensament avança més enllà del que podria ser el cinema clàssic, i en canvi ell sembla ser que retrocedeix una mica per amollar-se en unes categories que podrien considerar-se clàssiques. Però crec que també en aquest cas es pot fer una revisió i dir que està anunciant un cinema del futur, en certa manera, el que podria ser un post-cinema. Bueno, aquesta és la meva impressió, però ja la deixo a tu perquè continuïs pel teu camí. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, doncs, bueno, en primer lloc, moltes gràcies per venir pràcticament en vacances, així que pensava que estaríeu tots, no sé, a la platja, en algun lloc. Però bueno, i una petita apreciació sobre el currículum, perquè aquest és un currículum una mica antic i només actualitzo una cosa, bueno, dues. Una, que ja no soc coordinadora del màster de pensament contemporani, i l'altra, que després he tret un altre llibre sobre feminisme, que és molt interessant, us el recomano molt, que es diu Mi herida existía antes que yo, feminismo y crítica de la diferencia sexual, que va sortir a Tusquets el 22. I, bueno, i començo, per cert, en aquest llibre de feminisme parlant de l'esdeveniment a Deleuze, per si us enganxa. I aleshores,
Una mica jo crec que el que ha plantejat ara el Josep Maria és ben bé el que jo vull explicar, que és aquesta, és més que un work in progress, el que vinc a fer aquí és una mica una pregunta in progress, no? Que és una pregunta que jo m'estic fent des de ja fa uns anys. Vaig fer un article, però així molt acadèmic, molt de paper, que es deia amb aquest títol, no? L'estètica més enllà de l'art, i són qüestions que segueixo treballant amb el grup de pensament postfundacional, que coneixeu perquè també heu fet un seminari. Doncs tenim tres eixos de treball, un és ontologia, l'altre gènere i l'altre és estètica, i estem intentant pensar què seria això d'una estètica postfundacional, i Deleuze segueix sent un dels referents. Aleshores, bueno, una mica la pregunta que desplego aquí és podríem dir-la de dues maneres. Una, que és el que plantejava ara el Josep Maria, l'estètica de Deleuze, tal com la trobem en els seus llibres sobre cinema, el llibre sobre Bacon, etc., permet comprendre les pràctiques artístiques contemporànies. És un paradigma útil per entendre aquestes pràctiques. Com a exemple, us poso aquesta obra d'Isidoro Valcarce Medina, que és del 2020, i que, és, bueno, que posa aquesta pregunta en un quadre, no? En tres quadres. El arte está aquí y otra vez. No? I que jo crec que és com molt paradigmàtica, a part que l'Isidoro Valcarce Medina és dels que marcarà tot el conceptualisme i la performance aquí a Espanya. No? I bueno, és un tipus d'art que segurament, si despleguem l'estètica de Deleuze, no acabaríem de comprendre. Aquesta és una qüestió, o l'altra qüestió és, bé, però l'estètica de Deleuze ens permet entendre quelcom que va més enllà de les pràctiques artístiques contemporànies, i és una mica el que a mi m'agradaria com desplegar aquí, i que, si no contestar-ho, perquè jo tampoc tinc la resposta, si veure amb quins elements podem treballar, amb quins elements podem fer rizoma. Aleshores, aquesta pregunta se la fa no Danto, sinó Peter Osborne. De fet, el meu títol el que fa és invertir el títol d'un llibre de Peter Osborne que es diu El arte más allá de l'estètica. I jo el que he fet és com capgirar aquest títol. I en aquest llibre, Peter Osborne el que es planteja, fa una defensa de l'art conceptual. Podríem dir que aquesta obra d'Isidoro Valcarce Medina és una herència d'aquest gir conceptual de l'art. I quan es posa, doncs, a plantejar-se la qüestió del conceptualisme, arriba un capítol en què dialoga amb Deleuze. I la seva resposta és no, l'estètica de Deleuze no ens permet entendre les pràctiques artístiques contemporànies. I de fet, el que planteja és que l'estètica de Deleuze és conservadora i restableix un concepte d'art que és el de la modernitat, o segueix d'alguna manera les línies d'un cert concepte d'art que és encara modern. I el fet que Deleuze ho ha estat fent en aquest seminari, doncs, sessions sobre la música, sessions sobre la pintura, sessions sobre el cinema, el fet que Deleuze estigui pensant encara disciplines amb les quals ja no treballa l'art contemporani. L'art contemporani ha trencat completament amb aquesta divisió, diguéssim, de disciplines i de mitjans. Sembla donar-li la raó a Peter Osborne, no? En aquest sentit. L'art contemporani, si pensem en performance dels anys 70, a més, no és mai objecte de reflexió per Deleuze. Hi ha una altra posició, que seria, per exemple, de un deleuzià especial que tenim aquí, que és José Luis Pardo, que té un article en el que, seguint l'estela deleuziana, el que fa és plantejar el contrari i dir, no, és l'art contemporani el que no està a l'alçada de l'estètica de Deleuze. No? Però clar, això és una crítica força conservadora
però amb el José Luis Pardo ja estem acostumats una mica a aquesta, a ser de l'ESIA, però alhora, bueno, diguéssim, anàrquic no és. I planteja que el que està fent l'art contemporani és abandonar el paradigma de la problemàtica de l'estètica que havia aparegut amb Kant, no? I que això és un defecte de l'art contemporani i que això que s'anomena politització de l'art en realitat és propaganda. No sé fins a quin punt podríem dir que l'obra d'aquesta, Isidoro, el cas de Medina, és propaganda. Sembla que l'art polititzat està fent una altra cosa. Aquí tindríem, diguéssim, una altra possible resposta, i també tenim la crítica de Jacques Rancière a Deleuze, que el que li diu també és algo semblant al que planteja Peter Osborne, que és que Deleuze no surt del règim estètic de l'art, sí? Que seria el que s'inaugura amb la modernitat. Jo, de moment, no prenc partit, anirem veient què és el que passa, però, diguéssim, una mica el trajecte que us proposo és, bueno, donada aquesta problematicitat de l'estètica de Deleuziana, primer, com ampliar el zoom, veure com d'on ve aquesta problemàtica, quina és la problemàtica de l'estètica contemporània, en segon lloc, doncs reduirem el zoom i farem una mica un primer pla, bueno, tampoc no primeríssim, un primer pla, així, un pla general com a mínim, de l'estètica que està proposant Deleuze, sobretot en aquest capítol que us he comentat, que és la filosofia, el del percepto, concepto, afecto, i que es pot llegir en paral·lel amb el capítol del Ritornello a Mil mesetes. D'alguna manera està recollint aquell capítol del Ritornello que Guattari i Deleuze van escriure a Mil mesetes. I després tornarem a ampliar el zoom per dir, vale, i la resposta que dona Deleuze en aquests capítols en el paradigma actual en segueix funcionant, no en segueix funcionant, o en tot cas, bueno, veure quins són els canvis de paradigma que s'han donat. Sí. Així que començo això, ampliant el zoom i amb aquesta... amb aquest... com a anem de memes... No? Amb aquests antics memes, perquè no se'ls deia així en aquell moment, que planteja, bueno, com al pensament contemporani hi ha dues grans estètiques, no? Podríem dir, l'estètica d'Adorno i l'estètica de Deleuze. Així, estètiques com en sentit fort. No? Com veieu en, aquestes dues imatges, no? De còmic, el que ens diu Adorno és, doncs, la gent gaudeix de les obres d'art com menys les entenen, no? D'alguna manera, i com més les entenen, menys gaudeixen, no? I no sé, per exemple, aquest text d'Adorno, que és el de dificultats per a comprendre la música, no? On està intentant explicar que, bueno, que la música tonal no és algo que es gaudeixi, és algo que s'ha d'entendre. I a l'entendre això és com gaudeixes, no? D'alguna manera. I d'altra banda tenim Deleuze aquí fumant com molt més tranqui, més relaxat, no tan senyor ni tan espantat com Adorno, que ens diu no hi ha res a entendre, l'únic que hi ha són variacions de nivell de l'humor, no? De l'humor que podríem traduir com pels afectes. O sigui, posicions, doncs, bastant com oposades. En principi apareix com una alliberació, no? La posició de Deleuze, però m'agradaria que entenguéssim la posició d'Adorno, sí? I que entenguéssim què és el que es deriva de la posició d'Adorno. Aleshores, per entendre-ho, ens quedarem una estoneta aquí, en aquest esquema, així molt precari, però bueno, que crec que ens pot donar una mica la pista de per on van els trets en la qüestió de l'estètica contemporània. D'entrada hi ha com dues maneres d'entendre l'estètica i què és l'art. Una seria la ontològica, sí?
tenim Heidegger, l'origen de l'obra d'arte, i un altre seria des d'un punt de vista històric. Sí? I històric, sobretot amb un caràcter més Foucaultià, probablement, o més de teoria crítica. Jo crec que una manera, o un text interessant per plantejar-se la qüestió de l'art en termes històrics és aquest de Larry Shiner, que es diu La invenció de l'art, i que és ben Foucaultià en la seva metodologia. Aquest text, junt amb el de Walter Benjamin, que és l'obra d'art a l'època de la seva reproductibilitat tècnica, crec que són els dos textos que fan una mica de bisagra entre aquestes dues grans estètiques, que són l'estètica d'Adorno i l'estètica de Deleuze. Començaré pel de Shiner i acabaré amb Benjamin, així com en l'arc que intentaré fer en aquesta exposició. És clar que diguéssim, el punt de vista ontològic heideggerià per entendre l'art contemporani, és a dir, les pràctiques tipus les de Isidoro Medina Valcárcel, no serveix. Pot servir per entendre Oteiza o Chillida com a màxim, si hem d'anar com molt lluny. Però les pràctiques del segle XXI està clar que no. I les de finals del XX tampoc. Per tant, diguéssim, una bona entrada potser és la que ens proposa Larry Shiner. I Larry Shiner el que ens planteja és a la Foucault que l'art és una invenció recent. I quan diem que l'art és una invenció recent, no vol dir que no hi hagués pintura abans, que no hi hagués escultura, que no hi hagués arquitectura, etc. etc. Sí, òbviament, igual que hi havia homes, i l'home és una invenció recent per Foucault. No? La qüestió és que totes aquestes pràctiques, que eren pintura, escultura, etc., no eren pràctiques que s'associaven a altres contextos, per exemple el religiós, que estaven associades a unes pràctiques i que no estaven separades d'aquestes pràctiques. No hi havia un concepte d'art que poguéssim agafar aquesta pintura que apareix en una església romànica i portar-la aquí al Museu d'Art de Catalunya. En el moment en què fem aquest gest és quan es converteix en obra d'art. Abans no ho és. Què ha passat perquè això sigui possible? Bueno, doncs hi ha un triangle, no?, que és el triangle, que fa possible l'aparició de l'art com a obra. Un és l'aparició del museu, no?, la marca. És a dir, un espai, un marc que concedeix l'estatut d'art a alguna cosa que no ho era abans. Hi ha un dispositiu, que és un dispositiu cultural, un dispositiu polític, que és capaç d'aïllar l'obra. Schiner, per exemple, posa l'exemple de Mozart. Mozart, quan toca les seves sonates, les està tocant en unes sales on la gent està bevent, està parlant, està gaudint, etc. etc. No està amb una escolta atenta a l'obra de Mozart. Això ho convertirem nosaltres després i ho posarem dintre d'una cosa que li diem història de la música i de la qual farem una evolució, etc. etc. Però abans del segle XVIII-XIX això no és possible. Totes aquestes pràctiques estan associades a altre tipus de pràctiques. I s'han de crear unes condicions d'escolta necessàries perquè l'obra de Mozart aparegui com a art, començant per la distribució d'una sala. Necessitem, per tant, un espai, que és el museu, la galeria, la sala de concerts, etc. Necessitem un mercat, és a dir, que allò tingui un valor específic dintre de la circulació de les mercaderies i que aquesta obra doncs, la venem per tants. I necessitem la invenció de l'experiència estètica. I la invenció de l'experiència estètica, que apareix ja amb Baumgarten, però sobretot amb Kant, serà el lloc, serà allò que està en disputa en la contemporaneïtat. Va, aleshores, què és en Kant l'experiència estètica? Així vaig, no em vull enrotllar molt, però bueno, diguem, anem a una cita, que és una cita de Deleuze,
que apareix a Plató i el simulacre i que és, que és un apèndix de la lògica del sentit. I ell diu en aquesta cita, diu, l'estètica sufre una dualitat desgarradora. Designa de un lado la teoría de la sensibilidad como forma de la experiencia posible, del otro la teoría del arte como reflexión de la experiencia real. Para que los dos sentidos se reúnan, es preciso que las condiciones de la experiencia en general devengan a su vez condiciones de la experiencia real. La obra de arte, por su parte, aparece entonces realmente como experimentación. Aquí Deleuze està fent referència als dos conceptes d'estètica en Kant. El primer és el de la crítica de la raó pura, sí? quan parla de l'experiència transcendental, doncs on analitza les formes de la sensibilitat i seria aquesta teoria de la sensibilitat, tota la qüestió de l'espai-temps, com a forma de l'experiència possible, no? Com podem arribar a conèixer l'objecte, doncs a través de les formes de la sensibilitat, que són l'espai i el temps. Va. I després tenim l'altre Kant, que és el de la crítica del judici, on allà es fa una teoria de l'art. Una teoria de l'art que parla de la, que reflexiona sobre l'experiència real. I el que ens diu Kant, molt a grosso modo, a la crítica del judici, és que l'experiència estètica es constitueix quan, en la relació subjecte-objecte, aquesta relació no té un interès cognitiu, sinó que és una relació desinteressada amb l'objecte. I aquesta relació desinteressada amb l'objecte provoca un acord de les facultats. I d'aquí sorgeix la idea de bellesa com un acord entre les diferents facultats. I a més, aquest acord de les facultats produeix plaer. I hi hauria com una mena de sentit comú de la sensibilitat on tots estaríem d'acord en que alguna cosa és bella i que, per tant, ens produeix doncs, aquest sentiment d'acord. Però després tenim tot el tema del sublim, en Kant, no? El sublim matemàtic, natural, i allà apareix una disrupció, no? Que és, bueno, i en l'experiència real també es dona un desacord de les facultats, on sovint la imaginació es posa per sobre de la raó. I aquí tindríem com un... quasi seria com una crítica de la bellesa a partir de lo sublim, que serà el que seguirà Lyotard després amb tot el tema de l'informe. I potser una experiència que en terminologia lacaniana no l'anomenaríem plaer, l'anomenaríem gaudi, potser. No? Hi ha alguna cosa relacionada amb el gaudi i no amb l'acord. Molt bé, doncs després anirem amb què vol dir això de que tenim per una banda aquesta teoria de la sensibilitat i de l'altra la d'experiència possible, la teoria de l'art i què passa amb l'obra d'art. Abans desplego una mica la posició d'Adorno. Vale, doncs Adorno què ens diu respecte a Kant? Doncs ens diu... aquest suposat... aquest suposat acord de les facultats, en què nosaltres escoltem Mozart i ens sentim tan relaxats, això no és natural, no? Sinó que en realitat el subjecte està preformat per l'objecte. I l'objecte és la indústria cultural, bàsicament. És a dir, què ens sembla maco, de què gaudim? Gaudim d'allò que provoca un acord de les facultats. Però aquest acord de les facultats és l'acord de les facultats que compensa el desacord en la vida real, no? D'alguna manera que l'art ve a ser, sobretot l'art o el producte cultural, ve a ser una compensació per la vida miserable que vivim. És a dir, vivim una vida miserable, però anem al cinema i veiem una pel·lícula de Hollywood i sortim més contents el diumenge. O anem a la discoteca, o anem on sigui, no? A consumir productes culturals que ens aportin, d'alguna manera, una compensació a la vida invivible, que és la vida dintre del capitalisme. I, per tant, l'art és un mecanisme del capitalisme
l'art o el producte cultural és un mecanisme que utilitza el propi capitalisme per evitar la reflexió i el qüestionament del sistema que vivim. I per tant Adorno el que fa, torno a l'esquema, és plantejar-se que el discurs o l'obra que contradiu la lògica del capital, podríem dir avui dia, i no ho diu en aquests termes, és la que és art. És a dir, és art allò que qüestiona el llenguatge dominant que ens fa acceptar les condicions de vida que tenim. És a dir, que l'art necessàriament té un component de negativitat, no? I que és aquesta negativitat la que cal explotar per fer-nos pensar les esquerdes del sistema en el camí. Això implica, diguéssim, Adorno dirà, bueno, i això implica que l'art hagi de ser polític necessàriament, és a dir, ha de tenir continguts polítics. No, no, la frase d'Adorno és l'art és polític pel fet de ser-ho. L'art és polític perquè és art, perquè ja reconfigura el llenguatge de tal manera que interromp la lògica de la comunicació universal. Doncs bé, d'aquesta línia és de la que surt, d'aquesta línia de reflexió adorniana, és la que surten les pràctiques artístiques contemporànies i tot el gir conceptual. I és en aquesta línia la que, aquella de la que Peter Osborne es reclama hereu quan diu que el paradigma de l'art contemporani és l'art conceptual. Vale. Doncs què caracteritzarà aquest art, que seria el que podíem veure amb l'obra que us posava al principi? Bueno, doncs, en primer lloc, atès que hem dit que l'art és una invenció recent que apareix en aquest triangle de l'experiència estètica, el museu i el mercat, en primer lloc el que reclama l'art és reapropiar-se del significant art i alhora desestetitzar-lo, sí? És a dir, l'art, per ser art, per ser polític, per ser combatiu, no és que hagi de parlar de coses polítiques, és que ha d'eliminar la seva dimensió estètica. Manté el significant art, el manté en la mesura en què és capaç de trencar amb tot acord de les facultats, no? Amb tota aquesta idea de bellesa. Us posava com a exemple, perquè el posa també Deleuze, aquesta obra de Kossuth. Això seria una de les obres d'Art and Language, que teniu una col·lecció al MACMA, reivindicades per Peter Osborne. El de This is a mirror, you are written, a written sentence. Bueno, això seria una obra d'art conceptual, o postconceptual, si voleu. La reflexió que fa Osborne seguint aquesta línia d'Adorno és que allò estètic, en l'art contemporani, allò estètic no aconsegueix explicar l'especificitat de l'obra d'art conceptual, per exemple aquesta del This is Mirror, no? Perquè aquesta obra té funcions semàntiques, té funcions conceptuals, té funcions socials, té funcions polítiques que des del punt de vista de l'estètica no es poden captar. I d'altra banda, qualsevol element que jugui o qualsevol obra que jugui amb la qüestió de l'ús sensual, en realitat s'apropa massa a l'exposició de mercaderies. És a dir, per exemple, una obra com la de Kiefer, que és aquesta altra que us poso aquí, Kiefer, molt bé, la seva obra és política perquè està pintant, doncs, els raïls que portaven els trens dels deportats cap a Auschwitz, o té altres, doncs, com molt clarament polítiques, però això des d'un punt de vista conceptual no fa política a l'obra, perquè l'obra segueix sent olio sobre tela, segueix fent les mateixes tècniques que s'havien fet abans i no està aportant, diguéssim, una negativitat en la forma, ni està eliminant aquest element estètic. És a dir, que un quadre de Kiefer ens el podem penjar a sobre del sofà i bé, aguanta.
Aleshores, diguéssim, el llegat d'Eixamplià, que serà Eixample, és com el gir per tota aquesta gent, no? Implica que, vuelvo, aniré amb un llavall tota l'estona. El llegat d'Eixamplià implica, com, d'una banda, bueno, l'eliminació, el que us poso aquí, l'eliminació de tots els elements sensuals de l'obra, perquè és això el que converteix l'obra en mercaderia, la posa dintre del circuit de l'art i permet, doncs, que tinguem un Tàpies a casa, per exemple. D'altra banda, la qüestió del mitjà. Des del punt de vista conceptual, el mitjà no és una categoria ontològica de l'art. És a dir, tu no ets artista perquè pintis, ni perquè facis escultura, ni perquè facis cinema. Això és que domines un mitjà, però això no fa art. De fet, la pintura, l'escultura, etc., es dissolen i del que es tracta és, no hi ha de creuar disciplines, sinó de desfer l'especificitat del mitjà. I sobretot entendre quina ha sigut la deriva del concepte d'art. Sí? Per això és art conceptual, perquè han entès el que ha passat amb el concepte d'art. No perquè dominin una tècnica o no, o facin una innovació dintre d'un mitjà. I per tant, en tercer lloc, requereix la desmaterialització. No? És a dir, l'ús crític dels materials estètics dins de l'obra d'art. Evitant com al màxim doncs, aquesta singularitat del material que després veurem reclamada en Deleuze. I l'exemple és aquest de la cadira, no? Pues aquesta obra de Corsos, que és una cadira, la fotografia d'una cadira i la definició d'una cadira. Doncs és com per aquí per on va l'art contemporani. I aquesta ha sigut la deriva de l'art contemporani. Llavors, vist des d'aquí, clar, què fem amb l'estètica de Deleuze, no? Perquè sembla que no estigui parlant d'aquest tema. Ens ha sortit per una altra banda. Vale. Què fa Deleuze amb el mateix que era amb l'experiència estètica que havia plantejat Kant? Bueno, el que ens planteja Deleuze és, si anem a la cita, anem un altre cop, diu, vale, teníem la crítica del judici, teníem la crítica de la raó pura, i diu, para que los dos sentidos se reúnan es preciso que las condiciones de la experiencia en general devengan, a su vez, condiciones de la experiencia real. La obra de arte, por su parte, aparece entonces realmente como experimentación. ¿Sí? Bueno, sembla que ens està dient, primer, que els dos sentits s'han de reunir, ¿sí? que no podem tenir com una sensibilitat per la ciència i una sensibilitat real, per l'art, per l'obra, pel que sigui, sinó que d'alguna manera s'han de reunir, i que anomenarem obra d'art a allò que impliqui una experimentació tal que modifiqui les condicions de possibilitat de l'experiència que havien estat establertes a la crítica de la raó pura. Sí? És a dir, què és art? Per què, o per què Titanic no és art i Stalker sí és art? Sí? Bueno, pues, perquè Titanic està redundant en les condicions de l'experiència possible del discurs hegemònic, no, diguéssim, allò que constitueix com la nostra narrativitat per defecte, i Stalker ens està plantejant unes imatges, aquí entra tot el tema del sublim, de la imatge a temps, etcètera, etcètera, no? Que ja hem treballat, no? Que modifica la nostra sensibilitat. Tenim una experiència que no havíem tingut abans. El nostre espai-temps, d'alguna manera, és afectat d'una altra manera. I això és el que definirà per ell l'obra d'art. I aleshores s'entén, doncs, que sigui, per exemple, Francis Bacon
un interès per ell, perquè Francis Bacon està treballant amb els efectes en pintura i se centra en la qüestió de la pintura per veure, bueno, tota la qüestió del cos sense òrgans, de l'efectivitat, de com realment es produeix una modificació de la sensibilitat a partir d'una experimentació, en aquest cas amb els colors, línies, etc. I tota la qüestió del diagrama no entra aquí. Però clar, això vist des dels conceptualistes o des de les pràctiques contemporànies, anar a Bacon és supercarrincló per el que està passant des dels anys 70. No? És un pintor que pot ser interessant com a pintor, però que no té res a veure amb el que està passant en l'escena de l'art. I aleshores aquí hi ha com un decalatge. Podem entendre perfectament que Deleuze li interessi Bacon, però potser si volem que la cosa sigui útil, haurem de treure l'estètica de Deleuze d'allà, no? Per pensar a altres coses. Us posava un exemple d'obra, aquesta és de la Louis Bourgeois, és una de les seves habitacions, no? On podem dir que, bueno, hi ha intermitjos entre Bacon i Kossuth, no? Com podria ser l'obra de Louis Bourgeois, que d'una banda està treballant amb algo molt, molt conceptual, una habitació, podria ser quasi una performance a vegades el que fa Louis Bourgeois, però alhora hi ha una materialitat, doncs, en els elements que posa en joc, les maletes, els objectes d'infància, etc. No? Hi ha una disposició dels materials que potser s'assembla força a un ritornero, potser si ho podríem dir. Val? I bueno, una mica aquesta és el mapa, vale? I de la problemàtica, vale? Què fem amb l'estètica de Deleuze? Anem a llegir només quadres de Bacon, qui està fent coses com Bacon, Kiefer, qui més, a qui li interessa? Bueno, pues, aleshores anem a veure si podem portar l'estètica de Deleuze a un altre lloc. Vale? Llavors, si enfoquem una miqueta més... Perdó, bueno, me salto ara la cita. Bueno, no me la salto, va. I per més inri, diguéssim, després la tornem a llegir, però per més inri, si anem a l'estètica de Deleuze, resulta que Deleuze i Guattari sembla que estan rebutjant totes les pràctiques contemporànies. Per què ens diu? Això és el capítol del que és la filosofia en català, que teniu aquí, que diu, jo no tenia encara en català, jo tinc la cita en castellà, però... que diu, el arte conceptual se propone una desmaterialización opuesta por generalización, instaurando un plano de composición suficientemente neutralizado para que todo adquiera un valor de sensación reproducible al infinito. Las cosas, las imágenes o los clichés, las proposiciones, una cosa, su fotografía a la misma escala y en el mismo lugar, su definición sacada del diccionario. Es la obra de Kossuth que os acabo de usar. No es nada seguro, sin embargo, en este último caso, que se alcance así la sensación ni el concepto, porque el plano de composición propende a volverse informativo y porque la sensación depende de la mera opinión de un espectador al que pertenece la decisión eventual de materializar o no, es decir, de decidir si aquello es o no es arte. Nos resulta que no li interessa a Deleuze i Guattari el que està fent la gent aquí, perquè resulta que diu que al final l'obra bueno, va a parar com a la mera opinió, no? A que decidim si el que fa Kossuth és art o no, si el que estan fent Art and Language, si el que està fent el Isidoro Bella Barcarce és art o no, no? Aquesta obra que ens diu l'arte ja està aquí de nuevo. Val, doncs anem a veure per què diu això. Llavors ara fem una mica aquest, com a mínim un pla molt, molt general, però perquè entenguem què està dient, que és una mica en el capítol del concepto, percepto, etcètera.
Perfecte. I el capítol sobre el ritornero a 1000 mesetes. Bueno, doncs el que ens diuen, com a diferents nivells, perquè el del ritornero quasi és com més ontològic i en aquí està parlant més d'art, tot i que també parla d'art, però ens diuen alguna cosa com aquesta que he intentat esquematitzar molt en aquí, no? En aquesta diapositiva. Ens deia que l'obra d'art, no?, és la que modifica les condicions de possibilitat de l'experiència. Seguim amb el paradigma kantià. I defineix l'obra d'art com un bloc de sensacions. I les iguatarien aquí, no?, que és el que hem estat llegint. I què és un bloc de sensacions? Molt bé, doncs es diu, un bloc de sensacions es genera quan passem de les percepcions als perceptes i de les afeccions o sentiments als afectes. És a dir, les percepcions i les afeccions o sentiments són del subjecte, no? Jo percebo una muntanya, jo sento amor, vale? O desamor, o el que sigui. Això són sentiments, no? o són percepcions, però es tracta d'elevar aquests sentiments que tenen els subjectes, no?, elevar-los a una condició asubjectiva. Ell dirà, per exemple, el percepte el defineixen com un paisatge abans de l'home, un paisatge no humà, no? Els exemples que posa en aquest text són les collines de Follner, l'estepa de Tolstoi, no? Alguna cosa que no es percep amb les formes, les condicions, diguéssim, de l'espai-temps, que eren les condicions de possibilitat de l'experiència, o els efectes, doncs en lloc de l'amor, doncs una fraternitat entre lobos, el devenir ballena de a cap, són exemples que ens posen en aquest capítol, no? Jo us porto un altre exemple que no en parlen òbviament de les Iguatari, però que en literatura jo crec que es veu molt bé, que és aquest exemple d'Agua Viva de Clarice Lispector, no?, que és un fragment en què diu alguna cosa així: para rehacerme y rehacerte vuelvo a mi estado de jardín y de sombra. Fresca realidad, apenas existo, y si existo es con un delicado cuidado. Alrededor de la sombra hace un calor de sudor abundante. Estoy viva, pero siento que aún no he alcanzado mis límites. ¿Fronteras con qué? Sin fronteras. La aventura de la libertad peligrosa. Pero me arriesgo, vivo arriesgándome. Estoy llena de acacias que se balancean, amarillas. Y yo, que apenas he comenzado mi jornada, la empiezo con un sentido de tragedia, adivinando hacia qué océano perdido van mis pasos de vida. Y locamente me apodero de los desvanes de mí. Mis desvaríos me asfixian de tanta belleza. Yo soy antes, yo soy casi, yo soy nunca. Y todo eso lo he obtenido al dejar de amarte. Una cosa es separar-se i plorar i explicar-s'ho a una col·lega. I l'altra és escriure això, no? Però em sembla que és com un exemple com molt clar de com passem del subjecte dels sentiments del subjecte a la creació d'un afecte. L'afecte que està explicant aquí la Clarice Lispector no té res a veure amb el subjecte separat que pateix, etcètera, etcètera, perquè ha elevat, perquè ha arribat a una impersonalització d'aquella afecció, per això s'ha convertit en afecte. I aquest jo soy antes, jo soy casi, jo soy nunca és exactament el que diu Deleuze que passa en l'experiència estètica quan es dona una obra d'art, no? Que és que alguna cosa m'arriba i jo esdevinc una altra, no? És el jo soy otro de Deleuze que reprèn aquesta experiència de desidentificació. Doncs aquest tipus d'experiències són les que obtenim amb la literatura o obtenim amb el cinema, o amb, per Deleuze en qualsevol dels casos. Vale? I el que ens diu és, molt bé, l'artista és una mena d'evident, no? Ens diu en algun moment, és capaç com de veure el que hi ha d'intolerable en les percepcions
i en les afeccions comunes i extreu un impersonal a partir d'aquest intolerable. Però no només hi ha efectes i perceptes, sinó que per fer això ha de crear això que anomena el pla de composició. És a dir, s'han d'aguantar aquests efectes i aquests perceptes, no? D'alguna manera s'ha de fer una composició, no? Com parlava la Carmen Pardo a propòsit de la música, amb aquests signes, amb aquestes senyals, s'ha de crear el lloc on poden coexistir de diferent manera. I per això, per exemple, en el capítol del ritornello, parla, una cosa és de la firma, no? La firma és, són les marques que té cadascú en el seu procés de despersonalització, no? Doncs, jo que sé, un estudiós de l'Inspector et diria, bueno, pues l'Inspector sempre utilitza l'amarillo, el no sé què, les acàcies, no? Tot això que anem llegint en els seus textos, bueno, això són com els signes, però a més allò s'ha d'aguantar, no? L'art és el que conserva, diu Deleuze, és el que manté alguna cosa unida. I això és el pla de composició que apareix quan la matèria esdevé expressió. I ja no passem, no només diguéssim, dels efectes comuns i de les percepcions comunes, extraiem un signe, un cartell, no? Hi ha una cita per aquí, anirem pujant i baixant. Per exemple, aquí que diuen, el arte es en primer lugar cartel o pancarta. És el primer mojón, no, diu, que posem, la primera senyalització, això ja comença a fer art. No? Però després cal com construir la casa. I la casa és aquest pla de composició que aquí vinc representat, he representat amb aquest cercle. En realitat, això que estan dient a propòsit de les igualtats, a propòsit de l'art, és el que diuen a propòsit de tot. És a dir, el que està és desplegant una ontologia que serveix, diguéssim, com una forma de lectura de la realitat. I de fet, ens planteja, ens posen exemples de la naturalesa i també en aquest capítol, que per això us posava aquest ocellet, que ho he mirat com es diu aquest ocellet. Ah, sí, té un nom raríssim. Ah, i ara no el porto. És el capítol del ritornello. Ah, sí, i en aquest també, i en aquest també. Ah, no sé què jardiner, era un jardiner, això segur. Ara no me'n recordo com es deia. Bueno, algun jardiner en el nom vulgar, que és un ocell que en el moment de la reproducció doncs agafa unes fulletes, no, dels arbres i les deixa anar sobre el terra d'una manera particular i llavors les ocells femelles doncs van anar allà i és anar allà on hi ha doncs, el festeig, diguem així. I, bueno, doncs el festeig i això. I aleshores ho posen com a exemple de una experiència, diguéssim, artística, un acte de creació que també es dona a la naturalesa i que no només fan els homes. No? Però en aquest pla de composició que pot fer la Clarice Lispector, que pot fer aquest ocell, o que fa la dona que està a casa seva, un altre exemple que posa, no? Una dona que es posa a cantar així mentre s'està netejant els plats. No? Diu, bueno, són maneres amb les quals, amb el ritornello, no? amb aquest cantar, el que estem fent és separar el caos per poder concentrar-nos en la tasca. Sí? En lloc de quedar-me tirada al sofà, si em poso a cantar i començo a fer alguna cosa, ja estic construint un espai. La gràcia de tot això és que la casa no preexisteix. Sí? És a dir, no és que tenim cases on ens podem col·locar, sinó que cadascú, tota l'estona, jo ara, intentant fer això, estem construint cases, estem territorialitzant. No? Sortim
tenim dues opcions davant del caos. Una és acollir-nos a les percepcions, a les afeccions i als sentiments comuns, és a dir, anem a una casa que ja està feta, sí? Però normalment és pitjor, no és recomanable. Aquí ja tenim les opinions, els clichés, etc, etc. O l'altra és fer algun tipus de creació. I el que fa l'art és fer aquesta creació cap a la impersonalitat i generar, doncs, aquest marc, que és el que heu vist amb la Carmen amb música i amb cinema o amb pintura, que és crear aquest pla de composició. Per tant, el que tenim és una primera desterritorialització, sí? De les percepcions als perceptes i de les afeccions als sentiments als efectes. I després diuen, Guattari diu, vale, però un cop hem construït la casa, és a dir, ja tenim un artista que té un estil, molt bé, tenim Kiefer. Kiefer ja té, aquest senyor ha fet el mateix que fa el cos sud, no? Però ho fa d'una altra manera, ho fa amb els colors, ho fa amb les pinzellades, etc, etc. Construeix el seu estil. Diu, val, però alhora aquest estil, o aquesta casa, o aquest pla de composició, ha d'estar obert a forces exteriors a la casa. És a dir, ell diu, no vivim en el món, esdevenim en el món, no? I aquestes forces exteriors són les forces còspiques, no? I per ell, doncs, per ells, del que es tracta és d'obrir també aquest territori, aquest pla de composició, a alguna cosa que està, en algun moment diuen el futur, en algun moment diuen allò còsmic, alguna cosa que està més enllà inclús dels perfectes i els efectes. Hi ha una mena de desmarcatge. I si el territori, el pla de composició era la casa, Adorno també ho diu, Adorno diu, un artista convencido de haber encontrado su propio estilo está perdido. I està perdido perquè no ha obert l'obra, Adorno no ho dirà així, no? Però perquè es manté, diguéssim, dins de la casa i no ha obert l'obra a altres possibilitats, no? Per obrir-la cal fer un segon moviment de desterritorialització. I anar de la casa del Heimlich a l'Unheimlich, no? Diuen en algun moment. Bé, doncs, val, com a exemple d'un art que fa això, que és anar més enllà de la casa o de l'estil, justament Deleuze i Guattari posen l'art abstracte com a exemple. I ens diuen, això, l'arte és en primer lloc cartel o pancarta, ja ho hem entès, no? Perquè és aquest posar, organitzar d'alguna manera aquests signes que aniran més enllà de les percepcions comuns. En segon lloc, l'arte no és un privilegi de l'home, perquè això també ho fan els animals. I sembla que posin com a paradigma la pintura abstracta és sensació i solo sensació. És més llarg la cita, no se l'he posat sencera, no? Però el que venen a dir és que la pintura abstracta aconsegueix, aquí us posava un Malevich, ells parlen de Mondrian, Kandinsky, podem posar aquí, aconsegueix que l'obra esdevingui el propi pla de composició. Sí? El pla de composició ja no necessita signes, ja no necessita un estil, sinó que és mera vibració, una vibració de color, per exemple. I el propi color, el color llis, ells diuen ja fa percepte, ja ha aconseguit, diguéssim, el màxim d'apertura. Llavors, bueno, aquí comencem com a veure, com, aquí el que mostro, dic, són les possibilitats i els límits d'aquesta estètica o d'aquesta ontologia estètica de Deleuze i Guattari. D'una banda, no, tornem a la cita, ara entenem, no, la cita, espero. Si no, ho he fet fatal.
Digo, el arte conceptual se propone una desmaterialización opuesta por generalización. ¿Opuesta a qué? Opuesta al arte abstracto, ¿vale? Y la desmaterialización... Uy, vengo. De las percepciones, d'aquí, de las percepciones a los perceptes y de las afecciones a los afectes, hi ha una materialización. Materialitzem. Fer la casa és construir amb uns materials. Però encara proposa una apertura de la casa, no? Una apertura del territori, una segona desterritorialització. I això és el que apareix fa l'art abstracte. No? Per exemple, aquí, Malevich. Vale. I diu, vale, l'arte conceptual se propone una desmaterialització igual que l'abstracte, però opuesta a l'abstracte. Por generalización, instaurando un plano de composición suficientemente neutralizado para que todo adquiera un valor de sensación reproducible al infinito. Las cosas, las imágenes o los clichés, las proposiciones, una cosa, su fotografía a la misma escala y en el mismo lugar, su definición sacada del diccionario. ¿Vale? Entonces, segons això, semblaria que l'art conceptual, després d'haver fet tota aquesta feinada, que és la de materialitzar, torna a desmaterialitzar, però fent el camí inversa, tornant al cliché, tornant a l'opinió, tornant a, pues això, doncs, a una frase com "This is a mirror", etc. Vale. No es nada seguro, sin embargo, en este último caso, que se alcance así la sensación ni el concepto, porque el plano de composición propende a volverse informativo. Y porque la sensación depende de la mera opinión de un espectador al que pertenece la decisión eventual de materializar o no, es decir, de decidir si aquello es o no es arte. S'ha dit que, segons 6, aquí tindríem un espectador que miraria això i diria si això fa casa o no fa casa, si això és un pla de composició o no és un pla de composició. Vale. Bueno... Ja acabo. No. Bueno, però ja arribo al final. Qui en són els dos? Vale. Escossut? Este Escossut, sí. I el negro rojo. Jo he puesto Malevich, però tendría que ser Mondrian. És un quadre de Malevich, este. Sí. Però puede ser Mondrian o Kandinsky, que són els que ells... I també us posava l'exemple del cinema, no? Doncs, clar, l'altra qüestió és el tema del cinema, que semblaria que t'agrada molt més, però bueno, diguéssim, el cinema narratiu no pertanyaria a aquest àmbit de, que sempre pot haver-hi cinema narratiu amb elements, no, que el desestructurin, no? Però tendeix com aquestes percepcions, afeccions, sentiments, que són les de la condició de possibilitat kantiana, diguéssim, vale? I per tant no és obra, i a través de la creació d'un estil, d'una matèria expressiva, d'un pla de composició, doncs, tenim doncs, el cinema, per exemple, de Tarkovsky, que seria un intermig, vale? Entre aquest cinema, que seria el de la imatge a temps, intenta modificar les condicions de possibilitat de l'experiència, i el cinema experimental, jo què sé, imagineu doncs, el de Warhol, un home 8 hores dormint, aguanta't tu 8 hores veient allò, no? Pues allò seria aconseguir aquest pla d'immanència, no? o aquest fer del pla de composició la mateixa obra, sense necessitat de signes ni d'estil, ni etc. Bueno, i una mica on ens deixa aquesta estètica és... Bueno, jo us parlava de que es tracta d'una estètica més enllà de l'art. És a dir, a mi em sembla interessant, en tot això que hem estat veient, que en certa mesura, encara que Deleuze i Guattari, sobretot Deleuze, perquè Guattari després seguirà treballant amb la Sueli Rolnik al Brasil i allà bueno, ja coneixen altre tipus d'artistes i la cosa es complica més o es fa més interessant en aquest sentit, però més enllà d'això
L'estètica de Deleuze sí que permet, d'alguna manera, fer l'operació que estava fent l'art conceptual, però és potser l'operació contrària. En lloc de mantenir el significant art, com deia Peter Osborne, que fa l'art conceptual, per desestetitzar-lo, no? Es tracta justament de pensar com una experiència estètica, com això, de l'esquema, tot com una experiència estètica, és a dir, cada cop que passem dels efectes, de les afeccions als efectes, de les percepcions als perceptes, cada cop que construïm territori, cada cop que obrim el territori, estem fent art, això és una creació, la natura crea creadors, diguéssim, i tots ho som, i per aquesta generalització del concepte d'art arribem a la dissolució del concepte d'art tal i com se'ns va, tal i com es va pensar a la modernitat. És a dir, que per una via inversa a la de l'art conceptual, també l'estètica de Deleuze elimina o permet eliminar, segons com la utilitzem, jo estic plantejant possibilitats, però ens permetria eliminar el concepte d'art mercaderia, d'art fetitx, com aquella cosa que està en el museu, que té un valor mercantil, que té un discurs que legitima, que la institució doncs també fa que sigui art, etc. No? Perquè tot el que ens estan dient sobre l'art finalment és una estètica que és compartida com en molts fenòmens. I d'altra banda, em sembla també interessant que es tracti d'una estètica posthumanista, no? En el sentit que la filosofia més contemporània, no? De Braidot i cap endavant, del que s'està intentant pensar és justament fora de la figura de l'home. I Deleuze i Guattari ja estan pensant l'art fora de la figura de l'home que ja ha mort, com havia vaticinat Foucault a les paraules i les coses. No? I per tant em sembla com, bueno, que pot servir l'estètica de Deleuze per pensar les pràctiques contemporànies. Ara bé, i entro aquí a l'últim punt, així com a mode de... no com a conclusió, sinó com a... torno a obrir una mica el zoom i me'n vaig de Deleuze, però seguint com aquesta línia de reflexió. La qüestió és, i aquí és on entraria el text de Benjamin, ¿vale? Que teníem al principi. Si algú va entendre què passava amb l'art i amb la tècnica, va ser Walter Benjamin, aquest text que és l'obra d'art en l'època de la reproductibilitat tècnica, on el que ens planteja aquí Benjamin és que bueno, en primer terme que la introducció d'una tecnologia, un canvi quantitatiu, com podia ser en aquell moment la fotografia, el cinema, etc., genera un canvi qualitatiu. Sí? És a dir, que en el moment en què entra una tecnologia, les condicions de possibilitat de l'experiència canvien. No tenim les mateixes condicions de possibilitat de l'experiència a la modernitat kantiana, que per Kant eren transcendentals, sí? Eren transcendentals i universals. El que ens posa Benjamin és que aquesta suposada transcendentalitat és històrica i depèn de la introducció de determinats elements com pot ser l'element tecnològic. No? Aleshores, el que hi veu tot l'anàlisi, resumeixo en una frase, no? És que la introducció del cinema, i també ho recull Deleuze a la imatge de moviment, la imatge de temps, la introducció de la tecnologia cinematogràfica té un potencial feixista i és tota la qüestió de l'autòmata espiritual, no? Tot el que treballa sobre l'autòmata espiritual. És a dir, el cinema que pensa per nosaltres, el cinema que organitza els plans un rere l'altre, sobretot el de la imatge en moviment, que ens dona el sentit per avançat, que no permet generar sentit en cada pla, que no permet la contemplació, que era una de les condicions de l'obra d'art moderna. No? I el que proposa Benjamin, perquè diu, oh, això els nazis ho saben i Hollywood ho sap, no? I per això utilitzen el cinema,
és davant d'aquesta estatització de la política, que és fer l'ús de les tecnologies de manera que la producció del sentit no quedi del costat de l'espectador, sinó que se li doni ja feta, doncs el que hem de fer és polititzar l'art. Vale. I aleshores aquesta politització de l'art, si seguim a Deleuze, no, consistiria en un art que modifiqués, perquè hem dit que això era art, o era creació, o era el que valia la pena fer, diguem-li com diguem-li, hem de trobar la manera de modificar les condicions de l'experiència actuals, no les que tenia Kant, que es pensava que eren transcendentals i ahistòriques. No? Llavors, res, torno ja al final. Jo segueixo treballant això, però bueno, seguint en aquest cas, per exemple, Peter Essendi, que és força de l'ESIA, no sé si el coneixeu, però ha treballat força la qüestió del cinema a partir de Deleuze, o Ito Steyer, que vindria més... Ito Steyer és una comissària d'art alemanya, que vindria de, més aviat com de la teoria crítica, no? Té un llibre que es diu Los condenados a la pantalla, que és bastant interessant. Seguint les reflexions d'aquests autors que allarguen d'alguna manera o bé Deleuze o bé teoria crítica, que és per on crec que pot tenir sentit fer alguna cosa, diríem, hauríem de tenir com en compte dues qüestions per pensar quines són les condicions de possibilitat de l'experiència en l'actualitat. Una és el que l'Ito Steyer anomena el gir conceptual del capitalisme. I ja diu que el propi capitalisme ha fet el seu gir conceptual. Això vol dir, entre d'altres coses, que aquest art antiestètic que vèiem en el cas del Art and Language, per exemple aquest, té la paradoxa de que s'ha convertit ja en una mercaderia estètica. És a dir, l'art conceptual es fa dintre del museu. Va haver-hi uns anys que hi havia, va haver-hi una bronca entre Tàpies i el grup de treball, no sé si recordareu o no, el grup de treball li deia a Tàpies que Tàpies el que feia era mercaderia, i Tàpies li deia al grup de treball que el que ells feien no era art, ¿vale? Perquè també tenia un concepte de l'art així com molt... però bueno, al final les obres del grup de treball també estan dintre de la institució, i les pràctiques artístiques contemporànies com la mateixa de l'Isidoro Valcárcel Medina, tot i que aquest va ser bastant llest, perquè hi havia moltes performances que com a molt com a document es poden guardar, però doncs en realitat, diguéssim, o apareixen com a mercaderia per una institució que s'ha convertit en una institució turística, pràcticament, és a dir, tu vas al Pompidou o vas al MACBA a veure, a consumir cultura, sí? Però allà no es modifica cap experiència ni passa absolutament res. I tot, com diu l'Ito Steyer, tota ciutat que se precie té su cubo blanco, no hi ha ciutat sense cubo blanc, no? D'art contemporani. Fins i tot a l'Aràbia Saudí tenen el seu cub blanc amb art contemporani. Amb la qual cosa, diguéssim, està absolutament desactivat doncs, la politicitat de l'art polític, diguéssim, però també de l'art modern del qual parla Kant. Sí? I d'altra banda, les pràctiques més interessants que jo he vist serien com les de l'Isidoro Valcárcel Medina, que el que fan és jugar amb l'art instituït, és a dir, jugar amb els límits de la institució. Per exemple, en aquesta, no? Que és aquest quadre, el que diu el arte està aquí otra vez. No? Ja és un rizar el rizo, un vale, tu em pagues, no? Tu vols una obra d'art meva perquè sóc un performer, doncs mira que m'han reconegut ja dintre de la història de l'art, doncs et poso la meva obra, ja torneu a tenir l'obra on volíeu tenir-la, que era on s'havia constituït l'experiència estètica. O una altra obra d'ell també molt divertida és que el MACBA li diu, pues això, que li fan una expo i que faci una obra pel MACBA, i ell el que fa és agafar i dir, pinta una paret del MACBA de blanc amb un pinzell d'aquarela i
i demanar que li paguin per hora el mateix que cobra un pintor de parets. Amb la qual cosa no li va sortir malament, perquè pintant amb un pincell d'aquarela. És una manera d'enfotre-se'n de la institució de l'art i de tot aquesta, aquest tinglado que ens hem muntat de can cap aquí. No? Bueno, tot plantejant que estàvem davant d'una experiència estètica. Però el problema d'això és que aquest mateix art que treballa amb els límits de la institució treballa subvencionat per la institució, òbviament, perquè aviam qui et paga tu que li pintis al MACBA una paret blanca. No? D'una banda tenim això, no? Hi ha hagut una desactivació d'aquest tipus d'accions, tot i que són necessàries i se segueixen fent, i de l'altra tenim tota aquesta qüestió que diu Benjamin de la tecnologia, però que hem d'actualitzar, perquè clar, ningú va al cine, només generació, jo que sóc, Z, ja no sé el que sóc, X, no sé el que sóc, això, jo, els dels 70, i els boomers anem al cine, o sigui, la gent jove no va al cine, ni es mira una pel·li a casa, bueno, amb prou feines veuran una sèrie de Netflix, però una pel·li sencera, el meu fill que té 15 anys, difícilment se l'empassa, només per la pandèmia ho vaig aconseguir. Però bueno. Aleshores, clar, tot això que estava plantejant Dilès, no? Perquè jo en algun moment pensava, bueno, doncs el cinema és interessant perquè el cinema treballa tota aquesta qüestió de la modificació de les condicions de possibilitat de l'experiència, però no està valoritzat com ho està un Van Gogh. Sí? És a dir, qualsevol que tingui els 8 euros o el que sigui que val entrar al cine, i van el mateix veure una pel·lícula dolenta que veure Godard, amb la qual cosa ja és una qüestió d'on tu gastes, no? I avui dia ho podem veure Filmin, etc. Però bueno, som els menys. Perquè hi ha hagut aquest canvi quantitatiu, no? I aleshores doncs, hem de tenir en compte certs anàlisis que fa, per exemple, Peter Stanley a Le Supermarché des Images, no? Això es diu el llibre, en el que entren com diverses coses, no em vull estendre molt, faré així com molt... Bueno, és la qüestió de la màquina, sí? És a dir, d'una banda està la qüestió de la innervació. Ja no és que anem al cine a veure una cosa que hi ha una màquina que reprodueix, sinó que hem interioritzat la màquina, no? L'hem innervat. Innervat vol dir que l'hem incorporat al mòbil, no? Que el portem a sobre, l'hem incorporat fins al punt que el medi tecnològic s'ha fet inconscient per nosaltres. Sí? Ens hi havem i mirem, i mirem a l'Insta o mirem no sé què, o el primer que fem, i hi ha com una relació inconscient amb la màquina. No és una cosa externa al nostre cervell. La Ito Steyer diu, tu mòbil és tu cerebro. I tot, però el que està aquí és el nostre inconscient també. És a dir, no és només les coses que... Ui, que interessant aquesta conferència, no? Totes les xurrades que mires, totes les dades estan aquí, sí? Totes les coses que fas, diguéssim, per compulsió. Hi ha hagut, ja apareix, diguéssim, com un ingert que ha pres, que s'ha fet orgànic amb el nostre cos. Això passa perquè és tàctil, no? Hi ha tota la qüestió de lo òptic tàctil, que implica una mena de mirada distreta. Un altre exemple que posa la Ito Steyer és que som, per aquesta mirada distreta de l'escroll a la que estem acostumats ja, som traïdors a la duració, sí? És a dir, no podem contemplar. És molt difícil que li diguis a un nen de 14, 15 anys que contempli una obra. O sigui, l'obra d'art ja no pot ser algo estàtic. O ja no pot ser algú que requereixi, diguéssim, aquella atenció que difícilment podrà mantenir. Per tant, no sé de quina manera ens hem d'introduir, però ens hem d'introduir en la lògica de la màquina injertada i que fa impossible aquesta contemplació. I a més, genera aquesta mirada a crèdit, que li diu el Peter Stanley, que és aquesta mirada que no troba mai la satisfacció. És a dir, no sé, si feu servir Facebook, no? Fas un post i entres per veure qui ha mirat i a veure qui ha donat like, i és com la sèrie guanyadora pels jugadors, no? Pels que són addictes, la sèrie guanyadora genera més addicció, no? Com més
com més un està en aquesta mirada, més està esperant un resultat que no arriba mai. No? Aquest és el truc de les sèries de Netflix, perquè la gent es traga 32 capítols, no sé quants capítols poden... La gent s'enganxa, ja és impossible, però com pot ser? Bueno, pues, pot ser perquè hi ha aquesta relació addictiva que està com posposant el gaudi, no? Eternament, fins que bueno, la cosa acaba i sempre acaba d'una manera avorrida. Però el que és clar és que hi ha una... Com a mínim hem d'atendre a la reorganització de la llestesis, no? De les condicions de possibilitat de l'experiència que es donen avui dia. Perquè si no, no sabrem com modificar-les. Si no, fem com una mica l'anàlisi d'aquestes condicions, perquè el que ha canviat és el mode de sentir. I el que sembla clar és que s'ha tancat un cicle. S'ha tancat el cicle que anava de l'art, que es va inventar al segle XVIII-XIX, a bueno, aquesta... No, aquestes, d'una banda, aquesta extensió, incorporació de la indústria cultural en el nostre cos i en la nostra sensibilitat, i a la crítica dintre de l'art al propi concepte d'art. No? I la crítica al concepte d'art el fa tant com la línia conceptualista com l'estètica de Deleuze. La qüestió, com sempre, també tampoc cal plorar, simplement és... No, simplement, bueno, pues estem aquí, pues a veure què fem, no? Com... La qüestió, com sempre, si seguim a dir, és fer casa, és fer territori. I la qüestió és quin tipus de rizoma, no? Quin tipus de nova territorialització podem arribar a fer que estigui oberta a l'avenir, no? Com diuen ells, o oberta a les forces cosmològiques, però sempre tenint en compte tot el que ha passat amb el concepte d'art, perquè si no seguirem fent Kiefer, i tenint en compte les circumstàncies actuals de les nostres condicions de possibilitat de l'experiència, que són històriques i no són transcendentals ni universals. I bueno, fins aquí. Molt bé. Bé, aleshores, agraïto recordar que aquesta ponència d'avui de Laura Llevedot forma part del cicle de ponències, de conferències, de ponències d'un cicle que coordina Antonio Castilla, que gràcies a ell has vingut tu avui aquí a fer-nos aquesta xerrada. Que és un cicle sobre Deleuze i l'art. Per tant, des d'aquesta perspectiva hem d'entendre aquesta teva ponència d'avui, oi? Bé, doncs no faig més que donar la paraula, a veure si algú s'anima a preguntar o... És difícil, sempre ja ho sabem, que algú s'anima a fer... L'Antonio, perdona, t'havia dit, Antonio, endavant. Bueno, més que res per trencar el llet, perquè si algú s'anima, doncs algú s'ha d'animar. Primer de tot, agrair-te la teva participació, Laura, en aquest cicle. I voldria fer una observació en relació a aquesta cita de Deleuze, de l'anexa de la lògica del sentit, que has posat per allà una estona, on parlava de que la dualitat desgarradora aquesta entre els dos sentits del terme estètica. És una cita que a mi se pot presentar molt estranya, perquè qualsevol que llegi l'estètica kantiana, la primera meitat de la crítica del judici, se n'adona que és qualsevol cosa menys una teoria de l'art. No és en absolut una teoria de l'art, és una teoria a propòsit de dos sentiments, un dels quals és la bellesa, que pot ser produïda per l'obra d'art o no, pot ser produïda també per la natura, no? El paisatge pot produir també aquest sentiment de bellesa, i d'una altra banda, allò sublim, que només se pot produir en la natura. És a dir, l'estètica kantiana no podria prescindir de la natura, però sí de l'art. Per tant, no hi ha categories estètiques a Kant que siguin pròpies, que siguin exclusives de l'art, la bellesa no és exclusiva de l'art, sí que hi ha categories que són exclusives de la natura, i l'art seria aquí prescindible. Només apareix l'art com una cosa específica quan parla ja no de l'experimentació de determinats sentiments, sinó de la creació d'obres d'art. No?
Però clar, quan parla de la creació de l'obra d'art, diu una cosa que tampoc no és pròpia de la teoria de l'art, que és que, segons Kant, el que produeix l'obra d'art és el geni. I el geni no és una característica d'un subjecte humà, sinó que és la naturalesa donant regles a l'art. És a dir, és la naturalesa que dota determinats subjectes d'una particular configuració subjectiva, la qual tenen una imaginació efervescent que fa que puguin produir noves formes. És a dir, la responsable final de la creació nova d'art és la natura. És a dir, l'estètica ja va néixer no sent antropocèntrica. Sí, a mi em sembla que sí, l'estètica no és antropocèntrica, perquè podria prescindir enterament de l'art, i quan parla de l'art és la natura la que està al darrere. I això, en el cas de Deleuze, que ho redueixi només a la teoria de l'art, és difícilment comprensible si no està pel mig la influència de Nietzsche, no ho parec. La influència de Nietzsche és trobar de les consens una mica tot arreu. No? I Nietzsche aquí dona la volta, dona una volta més a canvi, penso. Per Nietzsche, la naturalesa és el primer creador. La naturalesa és artista. És a dir, Nietzsche està totalment en contra del Marx primer, que encara vol fer, quan parla d'art, parla d'un art que hauria de ser humanista. No? Per Nietzsche, això està completament ja passat. És a dir, l'ésser humà fa art, el que fa és prolongar una cosa que ja fa la natura per molts altres mitjans. Vull dir que aquesta expressió que després has comentat, no? De art-natura, això penso que abans de Deleuze està Nietzsche amb tota la seva força. És un dels motius pels quals s'ha assenyalat diverses vegades en Giorgio Colli, però abans fins i tot en Heidegger, en saber qui són sobre la realitat física de l'artista, que l'ontologia i l'estètica són un territori comú. És a dir, hi ha una continuïtat entre totes dues en Nietzsche. O sigui, volia començar per veure si penses que era verosímil o una base d'aquestes. A veure, sí. A veure, Kant és la pregunta per l'home, no? El que puc esperar, etcètera. Llavors, em sembla difícil dir que Kant és posthumanista. No, no, no? Les tres preguntes que Kant resumeix sí. La pregunta per l'home són les tres preguntes fonamentals de la filosofia. Sí. I l'estètica no és filosofia, Kant. Bueno. És una altra cosa. Però el paradigma és aquest, i si el geni és aquell que... La filosofia kantiana és antropocèntrica, l'estètica kantiana no, perquè l'estètica kantiana és una altra cosa. Doncs pues Deleuze no ho entén així, crec. Jo diria que, no, que Deleuze no ho entén així. Jo tampoc, però podria ser. I la de Nietzsche, bueno, potser podria... Però no és... la qüestió no és si Nietzsche deia o Kant deia. La qüestió és... com això ha influenciat i com això s'ha llegit. No? Òbviament que sempre podem tornar als textos per dir no, però en el fondo podem tenir un Kant posthumanista i perfecto, pues vamos, perfecto, perquè ara toca ir. O, vull dir, no hi ha cap problema. El problema és com això ha tingut una influència dintre d'un paradigma. Llavors, el que, no sé, a mi em sembla, com a mínim de l'èstica, em sembla que ho entén així i parteix d'aquesta qüestió i es tira de lo sublim per portar-ho a la producció, a la creació. Però... Sí, llavors una discrepància gran amb l'èstica, aquest text que es diu La filosofia crítica de Kant, sí. Però és que el darrer paràgraf de la introducció a la crítica del judici diu que la filosofia té dues parts i la crítica tres. Per tant, filosofia crítica és una expressió que no funciona en cap. Filosofia són pròpiament les dues primeres crítiques, la tercera. Jo no vinc de la filosofia, tampoc de l'estètica i tal, però bueno, m'agrada el cinema, m'agrada la música i tal. I aquí el que veig, que jo d'entrada, que bueno, puc dir rocades, que al definir l'origen de l'art, no remonte a l'origen real, que és l'art primitiu, o sigui, l'art sorgeix en la societat, és una expressió del treball de la gent, de la societat i tal. Hi ha aquest origen que l'han explicat alguns. Llavors, i després quan diu que aquesta subjectivitat pertenece a la decisió de materialitzar l'espectador tendeix a... Aquesta subjectivitat és veritat que l'art no és una ciència, no és matemàtiques exactes i tal, però sí que es diu que qui decideix que és una obra d'art o no són els crítics,
no hi ha res més. Llavors, després cada època té la seva sensibilitat. Mozart està determinat per un context social que expliqui la seva estètica i la seva manera de fer música, també la tècnica que hi ha i tal. Però això també ho deia Marx. Lo difícil no és entendre això, lo difícil és entendre com l'obra d'art, que ja no pertany a una època, ens continua despertant un sentiment estètic. I això és el difícil d'explicar. Llavors, a mi, ja et dic, Deleuze, de Guattari i tots aquests postmoderns no m'han agradat mai. Què fas aquí? Vull dir, central, que tinc una certa prevenció contra, encara que sé que a l'Ateneu són molt fans, a la vida, és gent que és molt fan de fer conferències i tal. Llavors, i sé que el feminisme també té una part molt, que està molt intrincada amb aquesta gent. I vull dir, és el que a mi m'ha semblat el que diu tot això confús, però ja dic que no vinc de l'art. Confús i certes coses que tenia una mica clares i aquí no les veig reflectides. Bé, la pregunta ja està feta, eh? No sé si vols dir alguna cosa. Jo simplement et recordaria que això diu aula de les... És a dir, a l'Ateneu efectivament hi ha gent que... Sí, no, i ens encanta que hi hagi gent que digui que bé, que no el considera, que l'has llegit, però que no l'heu, eh? Sí. Però, bueno, això... Això està bé. Sí, aleshores, Lídia, l'Anna i el Jesús, que tenien la paraula, no sé quin dels dos, però si tu vols dir alguna cosa... Sí, no, només... Alguna cosa, respecte a això de l'art primitiu, clar, des d'aquest punt de vista que jo plantejava de Schiner, no? I des d'un punt de vista així com és Foucaultià, això seria un equívoc parlar d'art primitiu, no? O des de l'art... Sorgiment de l'art, el sorgiment de l'art, sí. Que remonta a per exemple, els bisons i tot allò que surt, està molt intrincat al treball de la gent i a la seva... llibre dia a dia de la supervivència. Jo vull dir que té un origen l'art en com viu la gent i com treballa i d'on troba el producte. Però ells et dirien el mateix. De fet, ho diuen. Vull dir, aquest pas del caos, de com separar-se del caos a fer una paret, vull dir, això ja és un efecte creador. Per exemple, un ritornello el fa un venedor a la platja quan comença a canturrear, no? Això ja és una creació. Òbviament que està lligat a la materialitat. La qüestió és com d'aquesta materialitat fem alguna cosa. D'acord, aleshores dono per contestada la qüestió, la pregunta, eh? Anna, doncs, sisplau, després tu, Jesús. En primer lloc, per felicitar-te i donar-te les gràcies per aquesta conferència, que ha sigut superinteressant. M'agrada molt aquesta part, justament, de Deleuze, on parla, no?, de la composició, d'aquesta carn, casa, univers, que heu fet servir, a més, a vegades, en les meves anàlisis literàries. I es fa just una setmana amb una entrevista que vaig fer a un dramaturg i vaig seguir justament aquest, perquè la trobo molt suggerent, no? A més, vull dir, aquesta matèria expressiva, no? que ell mateix també en els seus escrits doncs, també fa sempre a través d'aquests exemples, no? que se'ns escapen contínuament, que els agafem i se'ns escapen. No? I hi ha una cosa que no acabo de veure clar, no? I és per quan tu comentes, no? També és art, no? Diu que també és art el que fa l'ocell, no? Quan tira aquestes... I ara pensava, quan ell parla de l'art com un bloc de sensacions, no? Ell diu que aquest bloc de sensacions arriba un moment que es desprèn del seu creador i es desprèn també de l'espectador i que té vida pròpia, diguéssim, no? I a mi em costa una mica de veure-ho això amb les coses de la natura. No sé, em costa una mica d'entendre-ho en aquest sentit, no? No sé si em pots ajudar o... Yeah. A mi el Meset es posa com l'exemple dels peixos de colors, no? Per exemple, diu, clar, si ho veiem com una funció d'alerta, llavors ho veiem com enganxat
al seu creador, diguéssim, no? Creador, no? A la gent, perquè es posa vermell quan el van atacar. Però diu, però no només passa en aquestes situacions o l'agressivitat o la defensa és secundària respecte a possibilitats de prendre color. Llavors, ell diu que també està deslligat, ells diuen que també està deslligat de la funció. És quan es deslliga, o que hi ha alguna cosa que es deslliga de la funcionalitat i que permet fer territori, sí. o amb els animals, no? Que pixen i tal. Vale, però això, una cosa és el territori i alguna cosa altra que es construeix. No? En l'art tenim justament la finestra que obre aquesta casa i aquesta cap a l'univers. Mm-hmm. Però això no ho veig amb les coses de la natura. Quina és aquesta finestra que obre l'univers? No sé, a mi em costa, no? Yeah. Veig que en l'art sempre hi ha aquesta intencionalitat, diguéssim, no? Que no hi és amb les coses naturals, o, bueno, també hi ha una intencionalitat. Però, bueno, no sé. Això per una banda, i després per una altra banda, això de la politització, de l'art, tot això. Jo ara mateix, després de tants anys, no m'ho acabo de creure ja mai, això. Vull dir, tinc dificultats per creure una mica tot això de trenquem, bueno, s'han fet tantes coses, no?, per trencar, i després entres, al final tornes a estar dintre d'aquest triangle, no?, que deies, que no sé. Ho trobo una mica dubtós, no?, o suspecte, diguéssim. Conspiranoico? Sí. No, ara estava pensant. No sé, quan posen l'exemple dels ocells, que un fa un ritornello, no? Fa el seu, però comença com a connectar amb altres i comença a modificar el seu cant o a imitar el cant d'un altre. Això ja és com una apertura cosmològica, no? Sí, seria... Ara m'estàs convencent. Bueno, no sé què. I el de la politització... és el que diu Deleuze a Control i Devenir, quan està parlant de que en les societats disciplinàries de Foucault ja és el que estem abandonant i que haurem de trobar la manera de resistir, igual que la van trobar els nostres pares obrers, no? Seran unes altres i segurament tornarem a caure i no servirà de res. No, però és que aquí res ha de servir de res. Vull dir, entenc que la politització és com una necessitat de resistència, no té una finalitat de... Tens raó, i a més això Deleuze ho diu justament a l'acció de Gé, com Bosch, no? Quan diu les revolucions, diu, no sempre fracassen, diu, però s'ha de diferenciar entre el que seria la història i l'altre, l'esdevenir de l'home, no? La necessitat de fer la revolució en un moment determinat. Mm-hmm. I em sembla que aquí seria una mica on es trobaria... Sí. Mm-hmm. Jo crec que l'art polític actual o les pràctiques artístiques ho fan perquè no poden deixar de fer, no poden fer una altra cosa, perquè si no seria... m'agradaria. D'acord, doncs, no vull interrompre el diàleg que hi ha, però sí, li trobaria el Jesús, sí, sisplau. Una pena, la toca i tornar, ara. Bueno, jo tinc la tentació d'aportar una mica al tema de l'arte en la naturaleza, o la naturaleza i l'arte. El arte, aparte de lo que es en sí, se define mucho por el diálogo con el espectador, es decir, la percepción es muy importante. En ese sentido, se podría decir que hay cosas en la naturaleza que vemos que precisamente por nuestra interacción se convierten en arte. O sea, no sé, pues yo podría poner un ejemplo que a mí me parece absolutamente fascinante en las selvas. En las preselvas, yo no estoy nunca en las selvas, desgraciadamente, pero en las preselvas de Sudamérica, hay un fenómeno, y es que unas hormigas
se dedican a partir unas hojas que deben de ser cocaína para ellas, una cosa muy valiosa, y las parten en cuadraditos, ¿no? Y yo no sé con qué las cogen, pero es que las cogen en forma romboidal. Y se ponen a andar y van equidistantes por unos senderos que ya han hecho ellas durante esto, y es alucinante. O sea, yo cuando lo vi no sabía ni qué era eso ni que iba a verlo. Y entonces me quedé mirando porque yo no entendía lo que estaba pasando. O sea, yo pensaba que había una cosa que se movía, hasta que me di cuenta de lo que era aquello. El color de la hoja es precioso, un verde increíble, las hormigas tienen unos y claro, se quedas alucinando, ¿no? Y otra cosa que a mí me parece que es muy... a mí me resulta muy evidente es la contemplación del fuego, ¿no? O sea, el fuego en sus diferentes características, sea un hierro candente, ¿no? De la fragua, sacado de la fragua, como va cambiando los colores hacia el azul o eso, a mí me parece que es una fascinación muy grande. De la misma forma que, bueno, los fuegos volcánicos, ¿no? Lo que yo quería comentar es que me he sentido muy cómodo y muy a gusto viendo que todo el relato del arte ya post contemporáneo, es decir, de lo que está ocurriendo ahora, de lo que no está ocurriendo en ningún sitio público, que está no sabemos dónde ocurriendo, surja de tu discurso con tanta naturalidad y con tanta, o sea, que es una presencia que es imprescindible. O sea, entonces, yo lo que estaba pensando es, claro, las cosas empiezan, se desarrollan y acaban, y a lo mejor acaban mal, ¿no? A ver, por ejemplo, yo recuerdo, yo he vivido en Alemania y viví el surgir de Anselm Kiefer. Y los primeros cuadros que veíamos de Anselm Kiefer eran cuadros muy abstractos. O sea, había que... Ahora ya hemos visto mucho y nos resulta muy fácil identificar cosas, pero tú estabas delante de este cuadro que has presentado, del cual hay varias versiones, y se tarda en descubrir los raíles. Y claro, en el momento que has visto los raíles ya tienes la asociación de los raíles. Después ha habido portadas y portadas y portadas de libros con este cuadro, o sea que esto ya es como si dijéramos un tópico de la interpretación política, ¿no? Pero yo recuerdo los problemas que tuvo Kiefer precisamente porque aquí no estaba el mal. Llegaron a definirlo como fascista el arte de Anselm Kiefer porque no decía de qué estaba hablando, como quien dice, ¿no? Luego vino entonces aquellos los libros de la revolución, ¿no? Sus libros de arena. O sea, la interpretación era ambivalente y había una cierta desazón alrededor de Anselm Kiefer con todas ustedes. De hecho, él ha sido un lobo solitario dentro de la creación artística alemana. Se marchó de Alemania, en primera Francia, ahora estoy viviendo en Estados Unidos, pero como huida, o sea, como con mucho cabreo. Y lo que quería decir es que con el tiempo, pues todas estas cosas que parecían tan abstractas y tal, las vamos entendiendo de forma más concreta. Pero a mí me cuesta reducirlos solamente a que podrían ser el cuadro que nos podemos colgar, porque han sido, ¿no? Porque han sido muy políticos, ¿no? O sea, quería citar esa controversia que hubo en aquel momento. Sí, hay más claros. Tenía uno que es un autorretrato con él levantando el brazo.
en medio de un paisaje. O, hay que son más evidentes, he puesto este como ejemplo. No, claro, a ver, cada artista tiene su recorrido, hace territorio como puede, ¿no? Lo que pasa es que como visto desde el punto de vista, pues esto de estas apuestas más conceptuales, bueno, no deja de ser esto tiene un valor en el mercado, ¿no? Entonces no deja de ser como, bueno... Uy, eso es lo malo, no hay un valor. Fes una altra pregunta. Sí. No, jo diria que el que has dicho del cine, que era un arte, no sé, fascista o algo así. Potencialmente fascista. Y yo pienso que la novela es lo mismo, porque la novela también, el escritor te presupone ya unos contenidos más o menos ocultos y tal. Pero el cine, la cosa es más rápida, más inconsciente, quizá no requiere un esfuerzo tan fuerte, pero esto está... Gramsci mismo decía, el arte es arte en cuanto arte, no en cuanto arte político. En cuanto arte político, ya eso no le añade nada al arte. Ese es el problema. Y el poeta Kelly Fried, una vez más, decía, el arte político, bien, está bien, pero mientras no se note que es político. Entonces, bueno, hay cosas de estas que, no sé, que me hacen reflexionar. ¿Pero en cuál notas que es más político de estos dos? ¿Dónde ves que es más político? ¿Cuál te parece más político de estos dos? No, a ver, es que ahora me has confundido, ¿con qué? O sea, aparentemente ese sería más político, ¿no? Es decir, que la politicidad de lo político no tiene por qué aparecer. ¿Pero comparado con quién? Entre Art and Language y Kiefer. Bueno, a ver, es que no. A mí me gusta más el otro porque creo que hay un contenido estético mucho más. Pues ahí estamos con el gusto. Y el pero no, exactamente, si me dicen que no se trata de una bomba ni que ha pasado por aquí una guerra y tal, que parece algo expresionista, esto como si fueran, no lo encuentro político. Estos son los raíles de los trenes que llevaban a los judíos. Sí, pero si a mí no me añade nada. Yo al ver eso no sabía que era esto. Y me gustaba ya en sí el cuadro. Es lo que quiero decir. No sabía que tenía una interpretación. Sí que era lúgubre, una cierta, pero quiero decir que no me imaginaba. Sin la explicación, son bellísimos los cuadros. Sí, por eso digo que no hace falta que me expliquen. Sí, que para que me guste me tienen que explicar que es de los judíos y tal, pues es mala cosa. Sí, amb això coincidiries amb Deleuze. Perquè diu que tota la l'aureola d'explicacions complementàries, interpretacions polítiques en relació a la pintura, si no és ja a la pintura com a efecte i percepte, doncs ja no... Ja m'ho sé, coincideixo que de més en sap on és que jo i em dones el motor. No, però li dones la raó en aquest cas. Tu volies remarcar si podés. Sí, no. Bé, Laura, no sé si hi ha ningú més que... Perdó. Sí, jo aquesta idea de posar l'art com, saps? El ojo de Dios arriba de todo, com dient, és una cosa sagrada en la qual està allà i ens mira sense poder definir res més, em sembla que con lo que está cayendo és difícil, no? Més que res, ella parlava, no?, del seu fill i de com avui la juventud percibe el arte. Absolutamente es sin reflexión, porque eso también forma parte de nuestras generaciones en las cuales veíamos y contemplábamos el arte y reflexionábamos sobre lo que teníamos delante. Ahora prácticamente no se produce ni ese deleitamiento o esa reflexión o ese nada, es con lo cual hay otros cánones completamente diferentes y ellos tendrán que resolver
sus propias revoluciones, su propia mirada, su propia deleite, su propia percepción y su propia experiencia. Y nosotros en ese aspecto no podremos, digamos, participar, porque formamos parte de otra historia diferente y serán ellos los que de alguna manera pues tendrán que contribuir a seguir para adelante, ¿no? Una cosa que él hablaba sobre el genio y sobre Kant y que el genio era yo, el genio no sale así, sobre todo el genio artístico no sale así de la nada. El genio se ha de formar, se ha de trabajar muchísimo para que surja esa excelencia y que el arte pueda, o el genio o el artista pueda sacar su arte. No es aquello de hoy para mañana. ¿Me permites una observación? Sí. Sacar la obra de arte necesita de dos cosas: genio y la regla del oficio. Lo que te estás refiriendo ahora me parece que es la regla del oficio y la otra cara. Claro, pero de alguna manera es eso: la regla del oficio se tiene que dar para que también. Por eso que hablamos, sí, de genio, como diciendo, esto es algo que surge así de la naturaleza, ¿no? Yo, hablando también de Anselm Kiefer, evidentemente cada obra de arte tiene su discurso inmerso también en la época en la que está. Seguramente de aquí a 200 años, y todavía la obra perdura, tendrá otro discurso quizá diferente, porque le darán otro discurso, otra lectura. La sociedad tendrá otra connotación y otras... vosotros objetivos, y leerán y verán la obra de arte diferente, igual que nosotros ahora vemos las obras ancestrales muy diferentes a cómo veía la sociedad aquello, ¿no? Sí. Simplemente. Molt bé, no sé si li vols fer algun comentari. No. Tot això, d'acord. Jo voldria recordar sobre l'home de gener, hi ha un llibre de l'Antoni Antoni Marí que parla justament sobre l'home de geni, que va ser la seva tesi doctoral, que us el recomano. No sé com comença amb una paraula, però és el hombre de genio, acaba així, no sé què, una parauleta que no recordo, l'home de geni, Antoni Marí. I... No convisquis amb ell. Com? Diu, no convisquis amb ell, no? Sí, no, i acaba en sila, acaba en... Acaba en el segle final del XVIII, principi del XIX. No considerem més homes de geni que fins una mica més enllà de Kant, crec. Bé, doncs si no hi ha més comentaris, el que sí que voldria fer és recordar-vos que el mes que ve, d'aquí 3 setmanes, per ser més exactes, el tercer dimecres de mes, tindrem David Ferragut, que ens vindrà a parlar sobre cinema, justament, que abans en parlaves tu, sobre els orígens del cinema des de la perspectiva de lesiana. Després tindrem en el mes de maig, tindrem una altra ponència que farà Ramon Lladó sobre el concepte d'art en Gil de Les, per tant, insistirem sobre la temàtica. Ramon Lladó, que és aquí entre nosaltres, i com sabeu, és un component de l'aula des de fa ja alguns anys. I ja per acabar, el mes de juny, tercer dimecres del mes de juny, tindrem Mercè Coll, que ens tornarà a parlar sobre el cinema. En aquest cas, sobre... ara no recordo exactament quin objecte agafa... Sobre la... Bé, sobre cinema. I abans, sisplau, voldria donar-te les gràcies una altra vegada, Laura, i, en tot cas, digues, per acabar. No, volia dir una cosa sobre l'home de geni. L'home de geni és molt important, però sense un receptor que pugui apreciar i entendre, no és res. Clar, és el diàleg. Exacte, és a dir, que el receptor és molt important, també. I sense la base material, que era el treball que li feia la dona, tampoc. És a dir, en conclusió, sense un bloc d'efectes i perceptes, que pugui ser, diguem-ne, interpretat, vist en el futur, doncs no hi hauria artista, no hi hauria obra d'art, que aquesta seria una mica
com la conclusió de tot el que avui hem estat parlant. Has parlat molt de perceptes del bloc, del bloc de composició, amb els perceptes i els efectes, crec que ens ha quedat molt clar. I bé, i amb això, torno a repetir, t'agraïm la teva presència, la teva col·laboració, per tercera vegada a l'Aula de les... Moltíssimes gràcies i per tant...